Tal com ja va fer l'any passat, el districte d'Horta-Guinardó ha celebrat el seu Sant Jordi particular el diumenge anterior al 23 d'abril, una primera oportunitat per regalar roses o comprar les últimes novetats editorials abans que arribi la diada assenyalada, i també un aparador per a les entitats del districte, que per un dia comparteixen espai i intercanvien projectes. Home, penso que és una part important de la nostra cultura i és una manera també d'implicar la gent i fer caliu, no?, amb el barri, d'apropar-nos a la gent i que la gent s'engresqui també a conèixer i a participar dins de la nostra cultura. Sempre hi ha gent que vol fer, doncs nosaltres fem cursos de català, fem normalització lingüística, voluntariat per la llengua, i aleshores els informem i després, l'any passat ja hi vam ser, venen a la delegació, doncs, o per fer cursos o per fer voluntariat per la llengua. El Sant Jordi d'Horta-Guinardó ha comptat amb ball de gegants, sardanes, jocs i tallers per a infants i també amb visites guiades a dins de l'edifici històric de la Casa de les Altures, la seu del districte. Horta-Guinardó és un districte amb 11 barris molt diferents, amb un territori molt disgregat, i el fet de que en un dia, en un matí, ens puguem trobar tots, totes, i compartir, doncs, aquesta diada, doncs, la veritat és que ho trobem molt important i molt oportú també, i hi ha una molt bona resposta també per part del teixit associatiu, de la ciutadania en general, i per tant estem molt contents. Una ciutat no és ciutat si no hi ha teixit cívic, no? I el fomentar això i el fomentar punts de trobada i que siguem capaços de reunir-nos aquí i de generar efecte entre els diferents barris, jo crec que és molt positiu. La diada festiva a Horta-Guinardó obre la setmana d'actes de Sant Jordi a la ciutat, que com sempre tindrà el punt neuràlgic a les Rambles i que aquest any també ocuparà el passeig de Sant Joan, amb parades d'editorials emergents, còmics i llibres autoeditats.